Moltes gràcies a tots els alumnes, als professors, a tots els que ens heu volgut acompanyar en aquest acte i us emplacem a aquesta tarda que es repetiran aquests actes de commemoració de la Diada de l'Escriptor Empresonat, acte que organitza el PEN Català, i aquesta tarda començarà a les 6 de la tarda a l'Ateneu i al carrer Canuda, dos actes, un acte que encetarà l'acte d'aquesta tarda. Després tornarem aquí per veure de nou aquestes magnífiques actuacions de tots aquests alumnes que han volgut participar en aquesta celebració. I acabarem, com hem començat aquest matí, ho fem al revés, acabarem davant de Rambla Santa Mònica amb Neus Fernández i el seu equip de tambors del Conservatori Superior de Dansa i de la companyia Pertimba. Us esperem a tots i més que serem per acabar de celebrar aquest dia que malauradament hem de celebrar com a dia de l'escriptor empresonat. Esperem que en un futur s'acabin aquestes celebracions i puguem celebrar que som lliures tots plegats. Moltes gràcies per ser-hi, fins aquesta tarda. Gràcies.